Podríem dir que ens trobem davant d'una poesia construïda des de l'artifici de la sinceritat, de la paraula que llueix el propi referent sense grans acrobàcies verbals. És la poesia del dir, amb el to de cada moment. L'esbós, poemari del desamor, bé llegit, jo diria que es construeix des de la dialèctica jo versus tu, una construcció en alteritat que sempre acaba emergint. A través de l'amor o d'aquest tu té lloc un retorn cap al jo, un delimitar-se, reconèixer la sintaxi dels propis marges del jo poètic. Ens trobem davant d'una poesia que flueix, que camina sola, precisament perquè juga i es baralla amb les coordenades que mouen i han definit, en certa manera, els codis del viure i d'un viure en femení. L'esbós, com la Sílvia molts cops ja ho ha dit, l'esbós. I tot el que interacciona amb el subjecte ho situa en un primer pla. En ocasions entra al pantà de certs llocs comuns per estripar-los, per tergiversar el que tenen de símbol. La concreció dels objectes rescatats de la quotidianitat ens trasllada a nous estats de les coses i de les emocions, sempre subjectivades, les quals en ocasions busquen la provocació a voluntat. És a dir, podríem dir que passem de l'escena que ens emmarca el poema, a l'actitud, una actitud del joc poètic que esdevé el motor de tots els poemes, que de la mateixa manera que es transforma, també transforma les realitats que toca. Trobem, doncs, tons de queixa, de reivindicació d'una mateixa, de dolor, de disgust, de plaer, d'insatisfacció, i sobretot el to provocatiu que emergeix amb molta força de la voluntat de ser completa i lliure. Sí? Se sent bé? Sí. Bueno, hola, escolta'ns. Tots? Sí, però tenia dos. Quatre. Quatre. Res, agraïm molt a Mesón, al Centre de Dona i a la UB, a la Marta especialment, i he de fer dues confessions. Una és que quan em va fer aquest encàrrec de seguir aquest vers, com em passa quan una cosa m'agrada molt, em vaig excitar moltíssim, però de cop em vaig haver de frenar. Per què he de confessar? Doncs perquè no coneixia la Pizarni. Però la Dores, sopant, cenando, pues ja m'he adonat més. Llavors, quan em van fer aquest encàrrec, clar, jo vaig pensar, ostres, no sé si és bo o si és dolent no conèixer aquesta autora. I llavors vaig decidir no conèixer-la, per escriure sense cap referent. I em va venir al cap, he deixat el meu cos vora de llum i la meva ombra s'ha anat a fer una volta. I ja no em va venir res més al cap. I vaig escriure això, després que ja em fes l'encàrrec, i me'n vaig anar a passejar, jo i la meva ombra, durant setmanes, i l'anava mirant a l'ombra i anava dient, i ara tu, que te'n vas a fer una volta dintre del poema, a on et porto, no? Clar, havia de buscar-li un escenari en aquesta ombra. Però em costava molt imaginar-me l'ombra sense el cos o el cos sense l'ombra. Molt, moltíssim. I no va ser fins setmanes més tard que un matí de diumenge, com gairebé sempre passa, quan tothom dorm, quan vens d'un estadi més lliure, que són el món dels somnis, doncs de cop em va aparèixer on se n'havia d'anar aquesta ombra desdoblada del jo o desdoblada del cos. I vaig dir que se n'anés, la vaig fer bastant privilegiada, cap al cervell, no? Cap a la matèria gris, perquè em semblava un bon joc, no? Endur-me-la cap a la matèria gris, perquè havia deixat el meu cos vora de la llum i la meva ombra se n'havia anat a fer una volta, no? Una mica el calidoscopi aquest d'ombres i llums, i vaig dir que sí, doncs, que aquest poema passaria dintre del cervell. I res, llegiré el poema, que es titula Matèria gris. Jo també m'he sortit una mica de les regles i en comptes de fer un text... Mira regles. Bueno, regles. Les instruccions, no. Dels consells o de les guies. He fet un text poètic, però bastant prosa poètica, no? Com tu. I ja està. A veure què us sembla. Després, també he de dir que vaig entrar al seu blog, vaig veure tot el que ha estudiat ell, la Dora, sobre l'Epifàrnic.
he llegit coses sobre aquesta autora a internet, però no tinc cap llibre seu. Clar, vull dir, si un només ha ensenyat de tot, no? Llavors a poc a poc ens anem apropant d'altres autors. I una cosa més, matèria gris. He deixat el meu cos vora la llum i la meva ombra s'ha anat a fer una volta. Discreta com ella sola, s'ha esmunyit per les fissures del rostre, del somni i la memòria. No sé ben bé quin nom té l'indret que diu que ella ha anat, però es veu que hi feia fred, aquell fred indolent i atemporal, de mansió abandonada amb els finestrals esquinçats i la teulada ensorrada. També diu que ella ha vist pilonets de cendra arraconats i que no s'atrevia a respirar per no esvalotar aquell ordre decadent. Però es veu que una babueta diu que li ha dit que ho fes i en fer-ho alleugeria de sospirar. I aquest sospir ha aixecat un vent suau que ha omplert l'estança amb bocinets de records dansant perdudament com pampallugues d'ombra. I ha deixat altre cop de respirar per veure què passava. I el que ha passat és que aquells insectes cendrosos de paper han planejat desconcertats fins tocar terra. Llavors es veu que la meva ombra ha tingut por i s'ha amagat al sostre mort, on hi havia també altres pilonets de cendra. I des de dalt ha observat aquell paisatge desolat que ha provocat un sospir plomós dins la memòria. I a mitjanit ha decidit tornar al meu cos endormiscat. Se m'ha ajagut als peus, encaixada com un gosset fidel, i hem esperat plegades, vora la llum del passadís, que el tren d'alba en retornés l'espectre de colors que té la vida més enllà de la matèria gris. I ja està. Perquè, no sé, vaig trobar molt, molt interessant reflexionar sobre això i bé, no podem viure sense la llum, sense la nit, sense el cos, sense les ombres, sense les virtuts, sense els defectes. I res, si vols anem a escoltar Dolors, que és un poema... Jo els poemes que llegiré avui, com anava de cos, de coses del cos i de dona, doncs he portat tot de coses, tot de poemes que fan referència al cos, perquè també he reflexionat a través d'aquest, de participar avui aquí, i m'he adonat que gairebé tots els meus poemes intervenen parts del cos, però no com una metàfora tipus, no sé, la meva mirada era un dit que et senyalava, per exemple, no sé com m'ocorre, sinó el dit com el dit. I bé, i aquest poema, Dolors, parla de com sovint el dolor és una bona, és una valuosa font d'inspiració, no? Vull dir que no és dolent patir perquè porta també alegries, com un part, no? que es pateix molt, però al final doncs, neix una vida, i aquest poema parla d'això, com vulguis. Dolors. Diuen que el dolor és una valuosa font d'inspiració. Inspira, expira, inspira, expira, inspira, expira. Finalment, després de donar llum, la recompensa. Una nena desmentada que plora des del ventre. La placenta encara és dins. I una criatura de paraules entre els dits. Li posarem, remei. Dolors. I del dolor, com avui no vull llegir poemes de desamor ni tristos, doncs passarem a un poema que parla de l'obertura, del radar. Llavors aquest poema m'agrada sempre dedicar-lo als solters o solteres que us animo, els quals us animo a aixecar el braç perquè així si el vostre radar us falla, com falla de vegades, doncs és fàcil, no? Perquè aquí la gent ha aixecat el braç i ja us heu detectat, no? I us animo a la de 3 a aixecar el braç quan vulgueu, i mirar-vos, perquè si mireu a mi, jo trobarem tanta informació. Sí, ja compta, un, dos, tres, i aixequem. Un, dos, i tres, va, solters, solteres. Molt bé, molt bé. Però no se poden fer. Aquí s'ha mirat, un rei. Doncs res, aquest poema va per vosaltres,
Radar. Els feliçment aparellats tenen el radar a dormir. En canvi, els qui sou un de sol, com ara vosaltres, em porteu una dins del pit que fa sovint pipip, pipip. És un radar d'alerta primitiu, de lloba que va de cacera, de mà incansable, de vella, d'espera. Un radar que detecta una olor de dona fins i tot en un bar ple de fregits. Un radar que fa girar el sobte pel carrer, a veure si ella també gira. Radar a internet, el correu electrònic. Radar amb les amigues, que són només amigues. Radar amb la caixera de súper. Radar dins del mar, a l'hora baixa. Radar amb les orelles. Abaixo el volum de la ciutat per escoltar només aquella desconeguda com xarrupa el gelat. Radar a la planta dels peus, que s'atura sense raó aparent, com si la presa estigués a menys d'un metre. Radar a les parpelles i al melic. Radar a la piscina. Avui una noia m'ha parlat, es deia Paula, i he pensat que sigui ella, que sigui ella. Però s'ha dutxat i ha marxat. Ha passat tant de temps desconnectat que dec tenir el radar mig rovellat. I... és tonto, no? Bé, i del radar ens fa detectar altres cossos amb un poema que es titula Prevenció de riscos corporals, no? Qui no ha fet mai la formació inútil, perquè després a la feina ningú compleix, no? La prevenció de riscos laborals, doncs en la darrera formació que vaig fer m'avorria tant que em repetissin el mateix que vaig escriure aquest poema. I com anava de cossos, doncs mira, és perfecte perquè la prevenció de riscos corporals. I diu: després de llegir les instruccions als teus ulls hàbits dels meus dits, allargo cautelosament els braços per empalmar-te els pits. Estic a una distància prudencial, sense escales de cap tipus, disposta a assumir el perill d'apropar-me sense arnès al teu cos escorredís. Ara mateix, sóc com aquella nena entremaliada que surt de la banyera un vespre i en la intimitat del bany es mira els dits mullats, l'endoll, els dits mullats, l'endoll, els dits mullats, i pensa en la severa veu del pare: no hi posis mai els dits! No hi posis mai els dits! Però jo volia ser rebel, electrocutar-me, que ningú no em tallés aquell desig ni m'obrís la porta d'aquell bany sense permís per envair-me. Per això ara, davant dels teus mugrons, em torna aquella excitació d'humitejar-me els dits, connectar-me els teus endolls marrons i que saltin les guspires fins a provocar-me un curtcircuit.